La Ballarin Clip és una aplicació que tens accés a través d'internet, de la pàgina web, i la vam posar en funcionament paral·lelament a aquells dies que vam estar explicant els 100 dies de govern per tots els pobles, i vam aprofitar les reunions per dir, a partir d'aquesta primera reunió ja està aplicativa, o sigui, és un aplicatiu que ja està en marxa. Què buscàvem o què preteníem buscar amb aquesta aplicació? Nosaltres hem defensat molt que és important mantenir un contacte permanent amb els veïns i veïnes, amb la població, i aleshores mantenim, evidentment, i potenciem la manera de comunicació tradicional, és a dir, via reunions, via atendre la gent, via aquesta figura de cada regidor de cada poble, però ens semblava que ens havíem de posar una miqueta al dia i que a través de les tecnologies, aprofitar-les, i que tothom, també la gent gran, perquè a vegades hi ha molta gent gran que ja utilitza, i si no és aquesta persona gran que sap utilitzar, sempre té al costat un net, una neta, un fill que pot ajudar, i és la diferència que hi ha en altres llocs és que és un aplicatiu que es diu La Ball en un clic, en la que cada una de les preguntes i respostes, cada una de les preguntes que formula el veí o la veïna i les respostes que donem des de l'Ajuntament són públiques. Tothom veu què es pregunta i tothom veu què respon. Són preguntes, són suggeriments, són què passa això, no? És a dir, és comentaris d'allò que està passant en el dia a dia. Què pretenem? Bueno, pretenem això, fomentar la participació, que la gent ens ajudi a fer la vall millor, perquè de vegades explicàvem, jo visc en Bas, però potser per aquell carrer no hi passes setmanes, i aleshores hi ha una farola que no crema, però ni ho saps, i hi ha algú que t'ho ha de dir, no? De vegades no ho saps, i és impossible passar per tot arreu. Llavors també és aquesta voluntat de que algú pugui dir, home, es pot trucar, es pot venir a veure, igual que sempre, però poder dir, ei, que el fanal del carrer tal no crema i tal, nosaltres contestem de seguida, o sigui, contestem sempre a la pregunta que es fa, el suggeriment o el comentari, contestem si està resolt, que ja s'ha resolt, si costa més de resoldre, prenem nota, contestarem més endavant aviam com van les coses i procurem resoldre tot allò que se'ns comenta. També està bé, ens semblava, això ens pressiona, com a Ajuntament és una pressió, és a dir, perquè és pública la pregunta, és pública la resposta, per tant, has d'estar a l'alçada. També enteníem que era important que la gent vegi que de vegades les coses no són tan fàcils i que a vegades alguna cosa que no funciona és més o menys ràpida i fàcil de resoldre, i hi ha d'altres coses que necessiten el seu temps, i mentre els anem informant a la gent ho va entenent. Per tant, estem molt contents en el sentit que aquest esperit de forma general s'entès que és una mica de col·laboració ciutadana, s'agraeix molt, i res, en un mes en portem gairebé una cada dia de mitjana, i no tinc ara les xifres aquí, però hem resolt un 80-90% d'allò que se'ns ha demanat. Clar, això són pel dia a dia, estem parlant del dia a dia, d'aquelles coses, quan són coses molt més complexes i que cal parlar més, el millor és parlar-ne, seure i tal. Estem parlant de coses molt del dia a dia.